Les biblioteques són portals a la fantasia, són portals a un altre món i són un portal que està obert a tothom. Si tu pots llegar a un sitio donde encuentras cientos o miles de libros, es que es fantasía, es como... Pues la fantasia és com un escap de la realitat. Vull dir, generalment diuen que és una estupidesa i coses així, però jo crec que és una bona manera d'escapar, de pensar en altres coses i tenir altres realitats. Palma Fantàstica va ser una iniciativa que se'ns va córrer per fer un poc unes jornades de literatura de gènere, fantasia, ciència-ficció i terror. Entre altres coses, tenim una taula redona entre l'equip d'homes llop contra l'equip de vampirs. Històricament, els homes llop i els vampirs són espècies que han estat enfrontades i el que volem és resoldre d'una vegada per totes a veure qui dels dos guanya. Festival que està en divers representa molt bé a tots els lectors de la biblioteca, perquè en el festival se fan activitats de joc de rol, per juvenil, per infantil. Divendres tenim el taller amb la Concha Perea, que és autora de La Corte de los Espejos, i ella donarà una xarra de narrativa de sistemes de màgia. I també tenim a Lídia Fernández Galeana, que és booktuber i també és escritora, i també donarà una xarra un poc de que és el tema dels llibres de format de xarxes socials.